Donem pas ara al Premi a la Comunicació i Divulgació de les TIC, amb la qual l'organització vol reconèixer el mitjà de comunicació o espai de ràdio, televisió, premsa o internet d'àmbit nacional o internacional que hagi destacat per la seva tasca de divulgació de les TIC. I per lliurar aquest guardó demanem que pugi a l'escenari el senyor Juan Pablo Peñarrubia, vicepresident del Consejo General de Colegios de Ingeniería Informática, a qui acompanya el senyor Osmar Polo, CEO de T-Systems Iberia. Buenas noches, bona nit. Y el Premi a la Comunicació i Divulgació de les TIC és per a l'altra ràdio de Radio 4, Radio Nacional d'Espanya. L'espai degà de la radiodifusió catalana i espanyola dedicat a informar i reflexionar sobre l'ús i l'impacte en la societat de les TIC. Dirigit i presentat per Sintoniki, l'altra ràdio supera les 2.450 edicions, que es diu ràpid, i aquesta temporada compleix 42 anys en antena. El 2019 va rebre el Premi Nacional de Comunicació. Més val agafar-lo. Bona nit a tothom, molt honorable president, vicepresident, autoritats, tots els assistents. Espero que alguns de vosaltres, després de tants anys, com deia la Núria Soler, que fem l'altra ràdio a Ràdio 4, en alguna ocasió ens hàgiu pogut escoltar. Programa genuïnament de ràdio pública, Ràdio 4, com sabeu, emissora pública de Ràdio Nacional d'Espanya a Catalunya, i vam tenir la satisfacció, aquell dia també hi era, quan encara era vicepresident el senyor Pere Aragonès, vam estar al Palau de la Generalitat de rebre el Premi Nacional de Comunicació. És una satisfacció perquè és el primer programa de tecnologia que rep un guardó de tanta importància i per nosaltres rebre avui el del nostre gremi, el de les telecomunicacions i de la informàtica, és una profunda satisfacció. Jo vull tenir avui un record per un dels grans tècnics de Ràdio Nacional d'Espanya. Els tècnics sempre han estat deixats molt de banda, profundament injust dins del món de les comunicacions en general. Ramon Lluís, un dels que va crear l'altra ràdio fa 40 anys, que la setmana passada moria precisament a la seva ciutat de Sabadell, tot i que era de Terrassa. Per tant, un sincer record en aquest gran tècnic de so i extensible el premi, evidentment, a tot l'equip de l'altra ràdio, vull que hi ha una petita representació, i a tots els tècnics i tècniques de Ràdio 4 que fan el programa o que l'han fet. Són 30 especialistes mensuals que col·laboren en aquest programa genuí, com us dic, de ràdio pública. Jo aprofito aquest acte per tornar a demanar que a Catalunya es creï el Museu de la Ràdio, un museu amb una clara voluntat de servei públic, que pogués mostrar la col·lecció permanent, de forma permanent, que té el Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica de Catalunya, el Manatec de Terrassa, que no es pot mostrar, que servís per repassar la història del nostre mitjà de comunicació dels seus professionals, és repassar la història de Catalunya i també, en aquest cas, dels professionals i els programes, i una clara voluntat de servei públic que fomentés la cultura audiovisual entre la gent jove i la ciutadania. Aquest museu podria estar dins un museu de l'audiovisual, companys, per exemple, de TV3, una altra gran casa pública com Ràdio Televisió Espanyola a Catalunya, on hi ha un petit museu sumament interessant sobre el món de la televisió, i també podria tenir-lo de la ràdio, però el material està guardat a Sant Cugat, del Passeig de Gràcia, número 1 del Passeig de Gràcia. Aquest museu, si no és possible tenir-lo físicament, jo faig la proposta al Govern de la Generalitat de Catalunya que valorés la possibilitat de crear el seu primer museu nacional digital, aprofitant el fet que d'aquí 2 anys, 2024, celebrarem el centenari de la ràdio a Catalunya. Seria una magnífica forma de celebrar aquest esdeveniment. I acabo anunciant
que des de l'Institut de Comunicació de la Universitat Autònoma de Barcelona, juntament amb la Biblioteca Hemeroteca General de la Facultat de Ciències de la Comunicació, estem treballant amb la creació de l'Arxiu Sonor de la Ràdio a Catalunya per recopilar fragments radiofònics de tota mena d'emissores, lliures, escolars, de barri, municipals, com per exemple tenim aquí la magnífica Big Bang de Vilanova i Geltrú, trobem allà Canal Blau, per exemple, i, evidentment, ràdios públiques i privades professionals. Tant de bo que d'aquí pocs mesos aquesta proposta de creació de l'Arxiu Sonor de la Ràdio a Catalunya de la Universitat Autònoma de Barcelona es pugui fer ja la seva presentació pública. Molt bona nit de les telecomunicacions i de la informàtica. Felicitats, que té molt de mèrit a totes les dones que heu estat guardonades. Jo també sóc enginyer tècnic de telecomunicació i a la meva promoció no hi havia cap dona. Això vol dir que jo ja soc bastant gran. Però això canviarà i està canviant i el mèrit, evidentment, en gran part és d'aquestes dones amb uns currículums excepcionals que només escoltant, diguem-ne, les persones que heu intervingut aquí, doncs posen en evidència la vàlua que tenen les nostres enginyeres i, en general, les dones, diguem-ne, de casa nostra i del món. Moltes gràcies, bona nit i, sobretot, molt bona ràdio.